sembla que tots els cooperativistes que estem federats, sembla que és important veure la gent, saludar i veure de primera mà i no perdre el contacte físic del que s'està bullint a la federació. Com a primera experiència, molt bé, fa goig veure tantes cooperatives reunides aquí. Quant a informació, transparència, participació de les cooperatives, una experiència molt positiva. A part de voler-nos federar, no? I formar part de la xarxa, creiem que és molt important la participació, no? A la vegada estar implicats i formar part d'aquest procés en primer lloc per aprendre i per poder compartir experiències amb altres cooperatives, no? Que han anat creixent. És una manera d'estar més aixoplugats, no? I sempre, la qüestió de pensar que nosaltres per si mateixos ho podem fer tot és bastant errònia. Pensem que és molt important i ens aporta moltes coses perquè és un moment de canvi d'opinions entre les diferents cooperatives, de veure cap a on anem, lluitar per objectius comuns i establir tota una sèrie de sinergies entre tots, que al fin i al cap és del que consta el model cooperatiu. Creiem que és indispensable formar part d'aquesta federació perquè ens aporta molta experiència, ens aporta riquesa i crec que el treball en comú és necessari per assolir totes les fites. Per què ens vam fer cooperativa? Era molt simple. Veníem d'una empresa en què hi havia una jerarquia. Nosaltres volíem participar de les decisions. Llavors aquesta era una de les coses més importants, no? Que hi hagués una estructura més horitzontal. Interesant por la cantidad de gent que ha vingut, la quantitat de cooperatives que hi són, per les temàtiques que s'estan tractant. I després veure el treball a través de les memòries que se presenten també te donen una visió bastant àmplia de lo que és una federació de cooperatives de treball. És un espai en el que ens heu donat l'oportunitat de poder conèixer altres empreses cooperatives i això també ens aporta molt coneixement perquè nosaltres som nous com a cooperativa i necessitem una mica això, recolzar-nos de les experiències d'altres cooperatives, i això és molt important. És allò que dius que quan ets cooperativista fas les coses com si allò fos teu. Realment és que és nostre i ho sentim així.